Tordera prepara el mercat solidari i la venda de mascaretes per la Marató de TV3, una nova edició de la Marató que centra esforços per sensibilitzar i divulgar sobre la Covid-19. L'Ajuntament ha comprat 1.200 mascaretes personalitzades i homologades amb la voluntat que tant entitats com sector comercial i restauració de Tordera les pugui vendre entre els seus clients i associats a un preu de 6 euros, que anirà tot el recaptat íntegrament a la Marató. Unes mascaretes que les podeu trobar a aquestes entitats i comerços i també el proper diumenge, el que serà al Mercat Solidari el 20 de desembre. També a la Biblioteca de Tordera podeu fer donatius si us emporteu un dels llibres o un dels materials que tenen exposats.